La catifa vermella s'ha tornat a posar aquest dimarts al cinema Alhambra de la Garriga per celebrar l'estrena de Xarop i Galetes, un curt protagonitzat per persones grans de l'Esplai i el taller de cinema que s'hi fa, i algunes de les quals fan teatre. Un a un, els protagonistes han anat desfilant sota l'atenta mirada de centenars de veïns que els han volgut veure de ben a prop. El que passa que és més fàcil fer això que no pas fer teatre, eh? Perquè al teatre has de saber el paper pe a pa i no equivocar-te, perquè si no fas malament als altres. I en canvi al cinema, si això no t'agrada, ho tallen, ho enganxen un altre tros i ho arreglen. I es pot. Ara hi ha molta feina de gent, eh? Veus molt complicat, uns canvis molt diferents de lo que és el teatre. Però sí, una experiència molt maca. Un cop a dins la sala s'ha projectat la pel·lícula, un curt de ficció d'uns 30 minuts de durada que transcorre en diversos espais de la Garriga. Xarop i Galetes està dirigida per Joan Soldevila i escrita per Pepe de Jiménez. Els dos responsables han elogiat la feina feta pels protagonistes. Estic molt content i bueno, sobretot per ells, perquè els ha fet il·lusió, ho han muntat molt bé, són molt bons. Ha sigut un plaer treballar aquí. El cine és una cosa que no té edat. Aquí hi ha la Salut, que té 91 o 92 anys, i el senyor Josep Maria, que també passa, toca els 90, són excepcionals. Xarop i Galetes s'ha editat en format DVD i qui la vulgui tenir la podrà sol·licitar en aquest correu electrònic. A més, el film participarà a finals del mes de maig a la Mostra de Cinema de Gent Gran que es farà a Calldetenes.